Estos fons han arribat d'entrada, han arribat tard i malament. El 2023 ja està, ja ens hem quedat sense els diners, no va haver ni una sola aportació. I hem començat el 2024, sí, en una injecció, però en rebaixes, perquè en un principi l'ingrés havia de ser de 360.000 i han sigut de 170.000. Jo l'esperança no la perd mai, però penso que aquí ens hem de conjurar tots, tenim el territori, i parlo del territori perquè és una oportunitat per a les Terres de l'Ebre, la possibilitat dels tres partits majoritaris tenir incidència, per tant, faig un prec i faig un prec a la resta de partits, tant al PSC com a Esquerra, i és per una vegada anem junts, tots. Els partits polítics tenim molt a dir,